La vuitena festa del Tió d'Argençola s'ha celebrat, un cop més, al nucli de Clariana. Durant el matí de dissabte, desenes de famílies s'han reunit als boscos de la població noienca per trobar el Tió. A primera hora, els participants han gaudit d'una xocolatada per agafar forces i han sentit els contes de tions de la rondallaire Mònica Torra. Un cop als boscos màgics de Clariana, els buscations i els follets han ajudat les famílies a trobar el seu tió. La matinal ha anat acompanyada del mercat del Tió, on els visitants hi han trobat productes locals i d'artesania.